i la resta de gent a la taula. Vull agrair també l'oportunitat de participar en aquesta jornada i em resulta de veritat molt, molt interessant haver escoltat el que he escoltat fins ara, ja que sóc l'últim. Sí, La veritat que sí. I bueno, les vostres experiències són molt interessants. Jo represento una biblioteca universitària, no és una biblioteca judicial, i pues, això... Aquesta és la meva? Sí. Doncs això poder té un altre contingut, no? Un que diferent, però bueno, penso que tot pot ser interessant, no? Els quatre punts que comentaré són aquests i encara que siguin quatre no serà molt llarg, La biblioteca de la Universitat Pompeu Fabra es crea a l'hora que es crea la universitat, l'any 1990. Està totalment orientada a l'usuari i des del bon començament es procura, es neix amb una cultura de qualitat, ja creant una carta de serveis, una carta de drets i deures, uns indicadors de qualitat i una internet potent. La direcció i la gestió són úniques, encara que tenim tres seus, on es presten serveis descentralitzats i amb criteri d'homogeneïtat i uniformitat a tots ells. Hi ha tres campus. La biblioteca jurídica es troba en el campus de la Ciutadella i el campus de Poblenou, on estan els estudis de comunicació, i el campus de Mar, on es troben els estudis de biomedicina. Bé, aquestes són unes quantes imatges dels tres campus. Aquest és el de Ciutadella, aquest és el de Poblenou, si ja segurament els heu visitat, i aquest és el de Mar, el de Biblioteca Mar. Bé, disposem d'aquesta pàgina, d'aquesta web, d'aquesta adreça web, tant per biblioteca, veieu que és BibTIC, tant per biblioteca com per informàtica, des d'on s'ofereixen conjuntament els recursos dels dos serveis. O sigui que amb aquesta adreça podeu arribar directament ja a aquesta pàgina, en la qual és la primera pàgina que trobes quan entres a Biblioteca i TIC, Biblioteca Informàtica, i des d'aquesta pàgina ja es pot arribar als recursos d'informació d'una manera fàcil, d'una manera amigable, d'una manera ordenada, pensem, endreçada, de la millor manera que volem, en constant canvi, perquè això no és definitiu. Avui és així, dintre d'una setmana es pot haver-hi alguna pestanya diferent, etc. Però destacada aquesta primera pàgina, que aquí a l'esquerra podeu trobar els serveis i tota la informació que ara no explicaré, però sobretot aquest contacte d'aquí, aquest cau, només és una altra cosa que és centre d'atenció a l'usuari. Com veieu, els usuaris poden adreçar-se a preguntes d'informàtica com de biblioteca, etc. Els usuaris que tenim a la biblioteca són, lògicament, de tres tipus. Han de convivir, no queda un altre remei, des de fa segles conviuen a les universitats. Els estudiants, que són un món, grau, màsters i doctorals, el personal docent i investigador, que aquest també és un altre món, i el personal del Ministeri de Serveis, entre els que m'incloc. No? Tots aquests necessiten atenció de la biblioteca i l'utilitzen. Les titulacions de la universitat, en dret, i en les altres es parla dels estudis jurídics, és el grau, abans l'anterior llicenciatura, no antiga, perquè no fa tants anys que ja surten en grau, crec que va sortir l'any passat el primer grau, grau en criminologia i polítiques públiques de prevenció, grau en relacions laborals, doble grau en dret i administració i direcció d'empreses. A més d'aquests estudis, els màsters avançats en ciències jurídiques en criminologia i execució penal i en dret immobiliari, urbanístic i de l'edificació. Bé, la universitat s'organitza en 8 departaments, que són aquests 8 departaments. Hi ha un departament de dret que és el que la biblioteca jurídica dona servei, el departament de dret. Això presenta les coses. I ara passo ja directament a el que són els recursos jurídics. Podem dir el meollo de la qüestió. Els recursos jurídics hi tenim accés, són accessibles a través de lo que nosaltres hem potenciat molt, que és una guia jurídica. Una guia jurídica el màxim potent que hem sabut fer-la. Des d'aquesta guia jurídica es seleccionen tant pel que fa a la docència com pel que fa a la recerca tots aquests recursos, totes les branques de dret. És a dir, que aquesta guia jurídica permet, evidentment, trobar al catàleg documents en paper i de tota mena i informacions, la clàssica busca el catàleg, però intenta trobar també de manera sistemàtica enllaços i adreces web rellevants en el món jurídic,
i també accedir directament a el que són bases de dades, revistes electròniques, llibres electrònics, especialment si es troben a la biblioteca, si els tenim comprats o adquirits per nosaltres. En definitiva, es tracta de mantenir actualitzada l'actualitat jurídica d'aquests camps, en aquests àmbits que hem organitzat de manera clàssica i que tothom entén, siguin advocats i estudiants. L'àmbit espanyol, l'àmbit internacional, matèries o drets que podrien dir nous, entre cometes, que anomenem, per dir alguna cosa, àrees específiques, pues el dret a l'esport, medi ambient, drets de propietat intel·lectual, per exemple, en fi. D'aquesta pàgina, a part del que us acabo de dir, l'estrella és aquesta zona d'aquí, com trobar. Estic parlant d'una guia, però més que guia és un tutorial, no? Un tutorial molt concret i molt útil. Com trobar legislació, jurisprudència, doctrina. Tots els que estem aquí sabem que aquestes són les principals fonts del dret, a part de la costumbre i els principis grans del dret. No? Aquestes són les principals fonts del dret. El dret volta, va al final, els manuals, els comentaris, tot el que tenim a les biblioteques, aquestes paperasses van al voltant d'això. Per tant, al final, el que li interessa moltes vegades, no dic a l'estudiant de dret, però sí a l'advocat o a la persona, o a l'investigador, és la llei concreta per analitzar-la i contestar-la. No? Bé, això... La següent. Passo a el que serien bases de dades. Aniré ja recurs a recurs. Bases de dades. Les bases de dades, el seu accés és realment fàcil i directe. Ja amb aquesta mateixa pantalla veieu que quan l'usuari clica bases de dades ja ressaltem les que tenen més ús, les més importants per al nostre dret català i espanyol. No? Lògicament el DOC, és l'estrella aquí, i després el BOE, perquè són les fonts primàries importants. No? Però a part aquestes altres, com és el Weslo, el Derecho i la Ley. Important aquí també pues, les bases de dades per temes, tornem-hi, ja vaig directament a buscar jurisprudència, no he d'entrar al dret i buscar després on està la llei de jurisprudència, busco legislació doctrina, vaig ja per temes, que podríem dir. No? I si vull més bases de dades, aquí les tinc totes les de dret. I torno a ressaltar també, encara que estigui una mica aquí amagat, les guies i ajudes. Les guies i ajudes sobre cada una de les bases de dades que tenim subscrites i accessibles des de la biblioteca. Aquestes guies tenen una utilitat també òbvia i és que no tots recordem quan fa 3 dies, una setmana, un mes que has consultat una base de dades, jo que sé, com el contingut, l'abast, a vegades com imprimir, com guardar, coses més simples, però per tant aquestes guies són molt útils als usuaris perquè no hagin de venir al taulell a preguntar i a la biblioteca. Bueno, he llistat aquí les que en hi ha més, però les que són més conegudes i potents. Algunes són de dret estranger, perquè, clar, de les universitats tenim tota la part de dret internacional, drets humans, dret europeu, etc., que ja el departament ho requereix. No? Pel que fa a les revistes electròniques. Les revistes electròniques és molt útil la cerca per àrees temàtiques. Reproduïm pràcticament les mateixes àrees temàtiques que hem vist abans, l'usuari professional del dret, el jurista, ja va directament a buscar la que li interessa. Però, lògicament, a vegades no busquem les revistes, encara que digui dret mercantil, pot contenir alguna cosa de civil, per exemple, no? O pot contenir alguna cosa de fiscal, sí, són branques del dret, però tal. A vegades busques un article en concret d'un tema en concret. I aquí hi ha un altre, diríem, tutorial important també, com trobar articles de revista per tema. D'acord? També és molt, molt utilitzat. I a sota tenim un metacercador, que lògicament tothom sap el que és un metacercador, amb una cerca de pantalla de búsqueda podem buscar simultàniament a diferents recursos, bases de dades, catàlegs, revistes, etc. Aprofito per dir que, desgraciadament, dintre del món del dret i del món de la producció, dels que subministren informació, dels proveïdors d'informació jurídica espanyols, els metacercadors no funcionen, ja ho sabeu, no són metacercables, hem d'anar recurs a recurs.
Quan això sigui així, serà un gran pas. Ho podem fer amb LexisNexis i en altres bases de dades, que són estrangeres, però amb jo no. Quan entres a una base de dades espanyola, estarà en aquella, després a l'altra, després a l'altra, després a l'altra. Tampoc ofereixen estadístiques, que seria molt important per avaluar el recurs concret i si tenim o no. Has de preguntar i t'has de creure el que et diuen. I tampoc estan aquestes estadístiques, quan te les dan, diríem estandarditzades. Estandarditzades en el sentit de que quan te donen estadístiques d'altres bases de dades estrangeres, tu saps si es refereixen a les descargues, a l'accés, aquí no saps si te diuen per accés, només per entrar-hi, només per veure-la, només per baixar-te una... Bé, les revistes electròniques disponibles en aquests moments, així a números rodons, són una mica més, però no vull posar 1.503 o 610, són unes 1.500, la majoria de subscripcions individual, sobretot des de la llei fins a Bequany. Les altres són els proveïdors, que aquests proveïdors també disposen no només de revistes jurídiques, sinó d'altres revistes d'altres àmbits econòmics, socials, etc. Els llibres electrònics, llibres electrònics, gran tema, ¿verdad? Les universitats, no només la Pompeu, en totes les universitats, jo ja observo que des de l'any 2003 he vist llibres electrònics a les universitats, algun llibre electrònic. Algun llibre electrònic. Jo estic d'acord amb el paper, jo no soc antipaper. Però cada vegada... Nosaltres som els que som, amb l'edat que tenim, però ve els nous natius, que aquests estan en una altra onda. I això és així. I cada vegada jo observo, bé, jo, la meva biblioteca, observem que s'estén més l'ús del llibre electrònic. I això... encara que a vegades a mi em costa reconèixer, és així. Aquí, què puc ressaltar d'aquesta pàgina? És important veure que es pot fer una recerca per títol. A part de, si són llibres en català, etc. I que aquí posem les novetats que venim comprant que considerem més destacables. Això és el que puc comentar del llibre electrònic i el que tenim aquí. Però... en quant a dades que puc oferir dels llibres electrònics que tenim, són aquestes, és a dir, primer ressaltar que només comprem llibres electrònics i són accessibles per IPs, diversos simultanis que el consulten alhora. No comprem llibres en tablets amb una plataforma que necessites un login i password, perquè això seria... des d'un punt de vista de la biblioteca universitària, ingovernable el taulell, cada vegada donar una tablet, és que no m'ho acabo d'imaginar, no seria possible ni gestionable, pensem. Claro, els llibres electrònics, quines avantatges tenen? Perquè tenen moltes avantatges, ojalà la producció catalana i espanyola en castellà i en català en tinguessin més. Per a les biblioteques universitàries, nosaltres no comprem manuals, però nosaltres en comprem no molts perquè no tenim molts diners, però en comprem bastants. Per totes les assignatures necessiten una biografia recomanada. El professor recomana llibres de lectura obligatòria. Ojalà es poguessin tenir tots electrònics. Per què? No has de fer préstec ni devolució del préstec. Els estudiants no el perden ni l'amaguen per la biblioteca. El poden consultar en hores i no es fan malbé i a sobre està actualitzat. Ja no cal que digui les dades perquè això seria ja fer-ne per perdre el temps. Quin inconvenient té? El que acabo de dir, que hi ha pocs, el mercat és el que és. Després jo també m'han comentat, perquè no soc cap enterat en aquest tema, però pel que m'he comentat, hi ha una restricció en drets de descàrrega i impressió. A vegades només pots descarregar una pàgina, a vegades només pots veure el llibre i ara no me'l puc imprimir, i al final sí que no dic tot el llibre, però sí que potser t'interessa, jo què sé, unes conclusions, un sumari per anar després a buscar les coses. A vegades no es pot fer ni això. I bueno, jo el que també veig és que a vegades has de comprar per un llibre que t'interessa 4 llibres més o 10 llibres més, i això tampoc és normal. No pots comprar llibres sols, un llibre suelto, vull dir, un únic llibre si t'interessa. Aquest llibre va, diríem, amb la motxilla de comprar-ne uns quants més, que potser te costa molt més. I acabes comprant el llibre en paper. Bueno, tot això, els llibres electrònics que podem estar massa, no? En proporció a l'altre, no? Aquesta pàgina va sobre les eines de consulta. Després d'aquests recursos que hem acabat comentant, les eines de consulta, clar, jo el que observo, molt valorat, molt bona valoració per part dels usuaris que comenten, no tenim cap dada
científica ni demostrable, però sí que, està, que es patent per el contacte que tenim amb ells, és els portals jurídics. Aquests portals jurídics són força, força utilitzats. Ja? I també com, i també destaco aquí com elaborar un treball acadèmic, molt interessant, la citació dels documents, citacions en fonts jurídiques, això a vegades els estudiants no ho saben, ni és de doctorat ni és de màster. Bueno, hi ha aquí uns blogs, no estem a les xarxes socials, a la biblioteca de la UPF, però sí tenim uns, hem fet una selecció de blogs, i bueno, com un altre important, com mantenir-se al dia en informació jurídica, això considerem que té una seva importància, però segur. No? Organismes, no volem deixar de banda els organismes perquè també són un punt, diríem, de complement al món del dret. No? Els principals pues, no podien ser altres, no? El poder executiu, judicial i legislatiu, no? Que estan representats aquí. I després és tan simple aquesta pàgina com que estan organitzats pues, per l'administració central, l'autonòmica i la local. Important com defuner, com fem difusió de tota la informació que estic explicant i que em deixo moltes coses. No? Tenim un butlletí de novetats. Aquí he posat dos butlletins. Aquest és el del febrer, després veureu el de març, i ja m'he quedat antic perquè ja ha sortit, ahir va sortir el d'abril. Aquests butlletins tenen la finalitat de difondre la informació, els recursos, sobretot per un interès de rendibilitzar-los, perquè el que dèiem abans, l'usuari no ve. Manera d'arribar-hi, que si entren en aquesta guia, aquesta pàgina de guia jurídica, tinguin una pàgina de novetats i vegin aquella última setmana o aquell últim mes que ha passat a la biblioteca. Per exemple, aquí informem de, a vegades, notícies desagradables, no? Que hem cancel·lat, que hem cancel·lat el Wesley Internacional, no? Però bueno, d'altres més interessants, no? Després, el mes de març, pensant que seria l'últim butlletí que podia veure, però ja podeu entrar, com dic, al d'abril, pues, el nou portal sobre la Unió Europea, webs estrenen una interfície, etc. No? I després aquí sempre trobareu, en algun lloc o l'altre, el contacte amb l'equip humà de la biblioteca, amb el bibliotecari, les persones humanes, perquè això és virtual, però al final hem de complementar també la presència, diríem, física, no? I aquest contacte permet pues, contactar amb nosaltres, amb l'equip temàtic, el que diem, el que, amb aquesta biblioteca tenim la cultura de dir equip temàtic, que podrien ser bibliotecaris especialitzats en dret. No? Vale? Pues ara passem a l'equip temàtic ràpidament, perquè no vull estendre'm en el que fem nosaltres, però sí comentar que bueno, l'equip temàtic està composat per aquestes 6 persones i bueno, la principal funció que tenim pues, és, com he dit abans, relacionar la biblioteca amb el departament, la biblioteca amb els usuaris i tots, amb tots els que tinguin interès en la informació jurídica. No? Aquests bibliotecaris són bibliotecaris que gairebé no fan altra cosa que, temàticament parlant, que tocar la temàtica jurídica, per tant, coneixen què tenim a la biblioteca des del punt de vista jurídic, coneixen el que tenim i el seu contingut, com funciona, com accedir i com rendibilitzar. Vale? I tota la seva feina va al voltant des de l'avaluació dels recursos, mantenir aquestes pàgines web i, sobretot, atenció a l'usuari. Atenció a l'usuari, com jo estic ara darrere del taulell, i amb un servei molt important que és la formació d'usuaris. Formació d'usuaris. Aniré molt ràpidament, perquè sé que ja m'estic passant del temps. Serveis a usuaris, no destaco la llista perquè la podeu tenir a la pàgina primera que us he ensenyat, però sí que parlo de lo que pròpiament ens diu formació d'usuaris, que per aquesta formació d'usuaris hi passarien tots els usuaris, i poden passar tots els usuaris, des de l'hora hi passen tots els estudiants de primer curs, no només de dret, sinó d'altres estudis, també hi poden passar els professors i els estudiants i el PAS, i l'altre que és suport a la recerca i a la publicació científica. Un altre servei molt, molt, molt important per a la universitat. Bé, pel que fa a la formació d'usuaris típica, com funciona a la Universitat de Pompeu Fabra? Hi ha una, d'acord amb el pla d'estudis, no és una cosa inventada per la biblioteca i la informàtica, d'acord amb el pla d'estudis hi ha una assignatura de primer curs i de primer trimestre que es diu Introducció a la Universitat. Alguns continguts alguna part de continguts d'aquesta assignatura són continguts de biblioteca i informàtica. I són els que s'acaben impartint la primera setmana i el primer dia que arriben els estudiants de la biblioteca. Els primers dies, les primeres setmanes, perquè això no ho fem en una hora, s'acaben impartint aquests coneixements a tot bitxo viviente, a tot estudiant que entra
ja amb 20 anys, 19 a la universitat. Això li dona ja una iniciació, no és un aprofundiment a les eines jurídiques ni molt menys. Abans, quan vam començar, sí que ho feien, massa, però evolucionem tots i hem anat donant unes dosis que necessiten d'iniciació, perquè al llarg de la seva vida acadèmica, quan l'estudiant cada dia està més integrat en la vida acadèmica, si té èxit, veu que la biblioteca la necessita i, per tant, demana sessions, demana informació, i si no, nosaltres també l'oferim, sobretot ara, pel treball de fi de grau, treball de fi de grau, treball de fi de màster, i quan el professor ho demana, per un grup d'estudiants ho consigui. Aquesta és la manera important de difondre i, sobretot, de potenciar els recursos que tenim a la biblioteca. Poso aquí també les sessions de mida per professors, perquè també és important. L'altre servei que deia que he potenciat molt és el servei a la recerca. El servei a la recerca comporta tots aquests apartats que veieu aquí. Jo només en vull destacar un, però comentar-ne ràpidament dos o tres. Presentar la tesi doctoral. Presentar la tesi doctoral té el seu procediment. I no és un procediment administratiu ni civil. Bueno, administratiu pot ser. Després, publicar les tesis doctorals. El repositori també té la seva gràcia, anava a dir, però té la seva complexitat. Publicar el recercat. El portal de producció científica, on la universitat intenta acollir, aglutinar tota la investigació dels professors i tota l'actualització científica de recerca que s'acaba produint a la universitat. Però sobretot volia entrar en aquest, avaluació de revistes científiques i de l'activitat investigadora. Com aquí dic, l'avaluació de l'activitat investigadora dels professors i investigadors d'universitat es basa en part en la qualitat i el prestigi de les seves publicacions. Si no hi ha prestigi, si no hi ha qualitat, si aquelles publicacions no tenen un nivell, no serveix de gaire. Per tant, obtenció d'això és bàsic per avançar en la investigació. En aquestes pàgines els professors troben uns índexs per valorar les revistes, les eines per conèixer el número de citacions rebudes per un investigador i per consultar el seu perfil professional. O sigui, en definitiva, el que pretenem amb aquest suport que donem des de biblioteca a l'avaluació de revistes i producció científica és el següent, és facilitar al professor unes eines que li poden servir per la seva avaluació de mèrits a la docència. Penseu en ENECA, per exemple. Facilitar-li el seu perfil professional, i la seva afiliació de nom a la professió científica de la Pompeu Fabra. Normalització del seu nom, a vegades no tenim normalitzat el seu nom. I no surten citats perquè en un lloc surten per Francisco Javier, en l'altre surt per Xavier i en l'altre surt per Paco. Tot aquest que són nòvies, ells no ho fan, per exemple. I sobretot també millorar el seu currículum. El seu currículum és important perquè han de saber publicar en qualitat, però a on han de publicar? En quines revistes tenen impacte per publicar? I això és el que donem suport amb aquestes, diríem, aquesta pàgina i amb aquesta eina. Bé, i ja acabo, ara sí, simplement per convidar-vos a que vingueu el dia de la visita a la nostra universitat, a la nostra biblioteca. Aquest és el plan, diríem, de planta baixa que hi ha per tota la biblioteca, perquè ocupem l'edifici de Jaume I i Depòsit de les Aigües, però bé, aquí teniu unes quantes fotografies del que són la voràgine dels estudiants, que sí que nosaltres en tenim molt temps presencialment, i la part més, diríem, de silenci i de recogimiento per estudiar i treballar, doncs, en realitat. Moltes gràcies i ja està.